classe va ser molt agradable, m'agradava molt venir a l'escola. No era de dir, tinc que matinar per anar a l'escola, no. Volia vindre a l'escola. Era el comboi dels combois, poder vindre a l'escola. Van ser una època de reunions amb els professors, per tutories. La recorde molt de carinyo, de veritat. Molta vida en els patis. Fas molta amistat amb gent de diferent edat i molt bé. Per mi és molt important un col·legi en una educació pública, perquè tots tenim dret a una ensenyança de qualitat. Tenim que defendre el nostre, perquè si és públic és de tots. Jo, per exemple, em considero producte de l'escola pública. I pense que tenia que seguir igual, un ensenyament públic i de qualitat. No es pot tindre qualitat si van retallant professorats i van retallant coses. No sé, és tan simple com que si no sembres no vas a recollir res. Vull dir, l'escola pública hauria de ser la base. Jo, com a exalumna d'escola pública i com a mare actualment, jo vull portar els meus fills a l'escola pública. Jo vull defendre l'escola pública. Entonces, si retallem en l'escola pública, jo crec que és la societat en general la que va a perdre, perquè ahí n'hi ha un potencial que no va a desenvolupar-se. I per mi l'escola pública significa, sobretot això, igualtat d'oportunitats, significa poder desenvolupar tot el potencial que està a l'abast i que està en els xiquets. Perquè la cultura no té preu i la cultura té que ser de dret per tots, no pas que més tinguen o pas que menys tinguen.